De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento más fácil. Imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente, a Adamo, a casa. La fibra... Més ràpida del país. Hola, molt bona vesprada. Naturae, jardineria i exteriorisme. Anem a fer una visita especial. He visitat nosaltres per acudir a aquest espai fantàstic verd en Sagrada. I és que volem proposar-los aquesta visita guiada a aquest espai Naturae perquè a partir d'ara, des del pròxim divendres, els sonarà i bona cosa perquè en Naturae es entre les afor una nova secció. Consells que ens arriben des d'experts de més professionals i és que eh, anem a conèixer a la gent que porta vora 20 anys de, dedicant-se al món de la jardineria. Patricia Cabanilles, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, Què tal? Un plaer, eh, havia quedat així, un plaer estar envoltats d'ella jo, eh, perquè dona vida, veritat, les plantes, eh, en casa, entrar, veure-te verd. Mm, dona ànims, no? Uh -huh. La veritat que sí, la veritat que soles entendre en una planteta un poquet de verd ja fa que l'espai on estem i on vivim siga més agradable. Així és. Eh, comentava jo, a partir del pròxim divendres ja eh, una secció amb vosaltres, amb tu, eh, Patricia, eh, més de 20 anys o vora 20 anys uh -huh. en el món de la jardineria. Ara farem, mentre anem recorregant la, les instal·lacions de Naturae, eh, eh, anirem fent repàs però comenta'ls, perquè, clar, estem ací, ací tenim eh, tot un, una varietat àmplia uh -huh. de plantes d'interior, no? Sí, la veritat que tenim un poc de, de tot, hem volgut fer un espai en, en planta diversa, que la gent pugui veure un poc espècies que no està tan acostumada a veure. Uh -huh. Tenim gran varietat de planta d'interior, en aquesta part d'ací, cactus, i ara vos aniré, sí, ara aniré a ensenyar. A Abans d'avançar, eh, veiem que els cactus es en aquest racó, eh, també en el món del cactus eh, també hi ha molta diversitat i veiem que hi ha exemplars eh, fantàstics, de, de tamany considerable. Sí, són plantes que són molt fàcils de cuidar i a més ara estan molt de moda. Sí. Eh, el tema del cactus, i, i és, són molt decoratius, hi ha moltes, moltes revistes i molt en Instagram, sí. no? el tema del, del cactus, i la gent és, molt aficionada, a més n'hi ha moltíssimes espècies, tant de, de cactus com a planta crassa, també, que, que també necessiten molt poqueta aigua mm. i, i la gent està, està molt, molt donada a aquest tipus de plantes. Que tu comentaves, estan molt de moda perquè no hi ha revista de primera línia de decoració que aparega un jardí amb cactus, amb les pedres eh, redones, sí. és molt, molt important, cactus. Eh, així tenim, abans d'anar a les plantes d'interior, eh, també eh, decoració. Uh -huh. Complement, sobretot, per, a, per al tema de, de la planta, eh, de diferents, de diferents materials, tant de, poden ser de ceràmica com de plàstic, així en aquest espai en concret tenim, tenim ceràmica en diverses... Varies... Uh -huh en diversos, en varios tamanys, varies textures, coses també, eh, noves col·leccions i eh, sí, per, Perquè sempre per... la última. Sí, sí, sempre. Intentem ah. això sobretot, el el portar coses que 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 a la última, clau. I així també tenim un racó fantàstic perquè eh jo no sé si des de casa eh arriba el soroll, perquè a banda de la qüestió estètica eh també està la, la, la pau que dona, no? I una font en un jardí perfecte. Perfecte. La veritat que sí, no n'hi no ha res més agradable no? que, estar, que estar relaxat en, en, en la teua terrassa i sentir l'auia com, com brolla, no? I, i, mm. i, de, i, damunt, pues, això, no? Fer, fer combinacions decoratives en, en, en planta i, i fonts és una combinació perfecta. Mm. Perquè esteu així, eh, Patricia, deia, tu portes vora vintage en el món de la jardineria, eh, però com a naturae, així, eh porteu vora un any i com es va donar aquest pas? Pues es va donar per per la falta que mosatros teníem de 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 un de un puesto a poder comprar la decoració i i, i diferents i, i coses per a terrasses. Mosatros a part de fer jardineria montem terrasses, fem fem espais, no? Eh, i, I clar, no trobàvem un lloc, m'on havíem d'anar a, a Xàbia o a altres llocs un poc més junts que a nosaltres i, i d'ahir va sorgir un poc el, la idea, no? Uh. De l, l, el, lo que mos agrada a nosaltres, la nostra passió, que és la jardineria i damunt pues, poder, poder tindre el nostre material per a fer els nostres projectes, o sea, jo crec que era ideal uh. i la veritat que així no pues és. Jo suposo que a molta gent que està veient-nos li passaria el mateix, així és que ja saben, no s'han de desplaçar cap al cap al sud, cap a la província de la Cant, ho tenim així al costat de Gandia perquè estem, perquè la gent s'entengui, natural, esteu en el camí, camí Torre dels Pares, eh, uh -huh. que això segur que l'identifiquen i ahí estem, mos troben seguida, teniu espai per, a, per aparcar, és accessible, comoditat per, a, per arribar. Eh, bueno, estem veient, no voldria que passarem, eh, perquè aquestes són les plantes d'interior, la varietat absoluta d'elles, tu, eh, que també és important, vosaltres com a vos professionals, aconselleu, perquè també depèn de l'espai, eh, la llum que arriba eh, per una finestra o per un balcó, per una cristalera, és a dir, la llum que hi ha a l'interior, l'espai, el raconet, Eh, vosaltres podeu aconsellar perfectament. Miquel. Clar, nosaltres ens mos dediquem a això. La nostra tasca sí és el, el poder aconsellar i la gent realment ve a buscar-nos per a poder-li aconsellar la planta perfecta i les condicions que ha de tenir aquesta planta per a, per a ser viable i, mm. i, i que, que duré el, el màxim possible. Ah. E, en hem millet d'ací, eh, jo no sé si parlant de plantes d'interior, eh, Patricia, per la teua experiència, per la demanda que, que hi ha, el ficus o les palmeres, eh, diferents tipus, podrien ser les, més, les primeres que, perquè són les habituals, no? Sí, la veritat que, que n'hi ha, algunes plantes que són les més conegudes sí, sí. o més reconegudes per la gent que, que solen vindre a per elles, però sobretot el que, lo que la gent demana és consell i, uh, i el que és la palmera i el que és les dràcenes, no? totes aquestes que veus en tronquet i tot això, són plantes que són molt fàcils de cuidar, llavors sí. la gent pues, les té un poc més, uh, més uh, interioritzades, no? saben sí. un poc més eh, quin tipus de planta és, però així eh, tenim molta més varietat que anem indicant, sobre, sobretot a cada lloc mm. de casa on va millor. Que o sigui, si tenim el que trobem, el que podríem dir el de sempre, i novetats, que és també el que volem, no? Sí. Eh, Trecar un poc, decorar casa. Mm. Seguim nosaltres, eh, bueno, no sé, company Paco ens, ens, acompanya. Eh, venim ací perquè tenim de plantes i seguim, eh, veiem que hi ha diferents materials, diferents tamanys de, de plantes, per a, per a interior i per a exterior. Uh -huh. no? Exacte, tenim plàstic, tenim, tenim uh, tipus de, de més decoratius, sí. més, més en, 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 un poc més d'estil, de, de estil, no? tenim el plàstic corrent i després tenim altres tipus de, de materials, plàstics... Uh -huh. eh, tenim també fang, tenim també eh, fusta, també, sí. i... Eh, Eh, varietat absoluta i el que deia sempre, eh, per adaptar-se a la situació de cada, de cada persona i també donar-li eh, l'última moda, que és, eh, que és important. Eh, així ja veiem també, mm, eh, continuem la decoració de, de qualsevol terrassa, de qualsevol interior, mobiliari, que ahí també teneu que estar eh pendents de les modes i del que a banda del que demana la gent, no? Clar, sobretot és això, el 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 combinar, no? La gent avui dia no sol es vol una planta, lo que vol és acondicionar un espai. Ah. Eh, entonces des de Natural lo que fem és eh donar-li un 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 abanic extens, no, de de, de, de possibilitats, no? tant en decoració com, com en planta, com mm. en, en complements que puguen posar en la seva casa i fer-la el més acollidora possible. Clar, sí, perquè ara mateix on estem, estem, veient és que posant, podríem dir, eh, quatre detalls, podem crear un espai eh, més, que, més atractiu. No? És saber triar i saber col·locar. Clar, els materials, la fusta, el, la, tot, tot aquest tipus de materials no, naturals, el ratan, el, tot això el que fa és que fa molt, molt càlid el, el, la llar. Sí. Entonces, Eh, combinant unes coses i altres és, vamos, és una aposta segura. I així tenim també, eh, perfecte, no? a banda de flor natural, planta natural, eh, també es pot jugar en estos materials eh, fantàstics artificials, no? Sí, exacte. Tenim algo també de, de planta artificial que anem, anem portant segons la temporada. Ara la primavera també tindrem eh, flor seca que, que la gent ja podrà, que podrà vindre a buscar. I, eh, i sí, són, són plantes que per fer un raconet, un búcaro, també pues, van, van genial. Mm. Bueno, seguim nosaltres i ara anem a visitar la zona de jardineria perquè també podem así, trobar tot el que necessitem per a treballar el nostre jardí. Bueno, abans de parlar de recursos de, de jardineria, que te, podem así, trobar tot el que necessitem, veiem el mobiliari, perquè clar, eh, una bona taula, eh, una bona sombrilla, unes bones eh, cadires, així tenim també varietat i poder trobar, perquè també molts estils, no? Mm -hmm, també, sí. Eh, Solem portar algun model per a que la gent pugui veure el, el, el tema de, de productes que, que siguin per a exterior, que siguin productes bons i sobretot tratar en aluminis que són molt, molt duraders, tipus uh -huh. de, de materials per a, per a lo que és coixineria i tot això que, que siguin fàcils de netejar, repel·lents, uh -huh. entonces que puguen estar a l'exterior sense problema. Uh -huh. Resistent, és la paraula, la paraula clar, eh, d'elles però clar. Eh, estem parlant de moda i així en Natura et teniu l'última tendència i des de ja fa un temps i continua, veiem així, la resina, que no falta, perquè ja no només en espais privats, sinó també molts negocis, terrasses, chiringuitos, continuen apostant per la, per la resina, la veritat és que és molt pràctica també, mm -hmm. no? Sí, la resina és, per a exteriors és la reina, la veritat que són materials molt, molt duraders i, i per a tot aquest tipus de negoci o inclús terrasses particulars sí. que volen donar-li un aire un poc diferent, eh, també, també es porta molt. Bueno, veiem que, que és perfecte. Podem trobar-ho tot, en, insistim, en Naturae eh, i dèiem, jardineria. Eh, sou experts, es nota, perquè jo crec que eh, la selecció que heu fet de recursos per a treballar els, els jardins sabeu el que teniu entre mans, no? Exacte, sí, la veritat que sí. Tenim per lo menos una, una pinzellada de, de, de tot el que és necessari per a, per a la persona que vulgui eh, fer qualsevol cosa en el jardí. Tenim mm. des, de, des de ferramenta de mà, tenim mm. guants, tenim ferramenta ja més, més gran, i, i moltes altres coses que a Cint Natural podran trobar. Perquè, eh, clar, demà, demà ha de ser ben clar, eh, Patricia, que sí, eh, no és per a que la gent no s'assuste, que no és per a experts, no? per a professionals, que sí, però també per a aquells aficionats, aquells que tenen passió, no? perquè relaxa molt el món de la jardineria. Sí, en estos últims temps la gent s'ha donat compte que, que l'estar en casa i tindre un, un trosset per a, per a, a evadir-se és, és molt important i la jardineria està ajudant molt mm. en això. Bé, que les plantes no creixen a soles. Exacte. Això que té bé clar la gent. s'han de podar, s'han de col·locar en la llum necessària. Eh, també veiem al final productes per a si necessiten qualsevol suplement eh, i ja que està a de, de la planta. America. Sí, els adobs són molt, molt importants per a que la planta creixga, eh, la planta a soles en la terra, no és, no és suficient. La, la terra arriba un moment que, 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 que perd tots els seus nutrients i sí. entonces nosaltres, ja que la planta no pot agarrar-se-los a soles, hem d'ajudar-la. Entonces, així naturalment, tenim tota classe d'adobs, tant orgànics com a químics, com de lliberació lenta, tenim per a les plagues, que també és un, és un sí. gran problema, però si es, sí. Es en el moment, la planta pot estar perfecta. Bé, bueno, veiem que a sí, natural, eh? Eh, el que estem dient des del principi, podem trobar el que necessitem eh, i, sobretot, aquests consells eh, per a, si estem un poc perduts, saber què és el que tenim que fer, com actuar, per a que tinguem el nostre jardí perfecte i ja no jardí, també les plantes no?, que puguem tindre a l'interior. Parlem de plantes d'interior, però es queda les plantes d'exterior, així és que si ens acompanyen, ens anem a, una, a fer una visita a les plantes d'exterior. Anem. anem. Bé, bueno, doncs pues així, així també està l'espai, clar, eh, vosaltres ho teniu tot, a plantes d'exterior, eh, que també tenim varietat, i molt de color, també, no? Exacte, a l'hivern, per, per molt, fre que, molt de fred que faig aquests dies, n'ha fet molt, eh, sí. n'hi ha plantes específiques per a aquesta època, no? I, i, I aguanten perfectament. Podem tindre el jardí florit tant en hivern, en primavera, en estiu, quan, quan vulguem, i ara estan esplendoroses totes les plantes mm. d'hivern. El que també hi ha que tenir paciència, perquè eh, pensem que, eh, per exemple, la, la flor que tenim de color la tenim sempre, no? té la seua època, que la perd, però després ja que ser siempre, que ser pacient perquè la torna a traure. no? Sí, però de... sí, sí, exactament. N'hi ha de tot, n'hi ha planta que dura ah. tot l'any, n'hi ha plantes ah. vivaces que, que la tens en flor tot l'any, no, no ah, sol ser, sí, sí, no sol ser la planta de temporada, n'hi ha de temporada, de, de primavera, d'estiu i d'hivern, de, i però n'hi ha altres plantes com els claveix que són de tot l'any, tu l'únic mm. que tens que anar fent és eh, anar eh, llevant tota la, la, la floreta que, que vaig passant-se sí. i netejant-la i la planta viu tot l'any. Ah. Bueno, tenim ací veiem eh, que podem triar tot el color, tot, el, varietat també absoluta, eh, preus també molts diferents, eh, perquè ací també la planta d'exterior, com dèiem, eh, també perfecta, abs varietat absoluta, i parant d'exterior eh, també continuem tenint el, el que és eh, decoració, no? perquè un jardí, n'hi ha gent que li agrada... de lo mes eh, ir minimalista, pero también para gustos colores y a la gente que le agrada tendré la segua decoración completa ¿no? Uh -huh. Así sí también tenemos este mara sobre todo ara, en, en esta primavera tendremos un poquet mes un spice mes definit para, para figures y, y spice exteriores este mara arreglando ahora estos meses de, de enero y febrero ah. aproveiten para preparar bien preparada la, la primavera i, eh, i com diguem, pues, tenim, tindrem una, una gamma àmplia per a, per a jardí. Mm. Eh, porteu un any en, Naturae, això vol dir que eh, no ho fem més que començar així és que podem tindre molta varietat. Hem d'anar eh, finalitzant aquesta visita a aquestes instal·lacions de Naturae. Doncs bé, ja anem finalitzant aquesta agradable visita, eh, Patricia. Patricia Cabanilles, que eh, el que dèiem, a partir d'este pròxim divendres, i cada 15 dies, cada dues setmanes, estaràs amb nosaltres així en Teresa Fort eh, per a compartir amb nosaltres tota la teva experiència, perquè el que comentàvem són vora 20 anys d'experiència en jardineria, eh, que és un test per a, per a tindre molta, molta experiència i compartir-ho amb consells uh -huh. eh, i serà una secció molt variada, no? perquè dona per a molt el món de la jardineria. Exacte, la nostra intenció és sobretot que la gent pugui eh, gaudir de la jardineria i sobretot tindre els truquets per a fer que les plantes duren i, uh -huh. i, i, i nosaltres estem així per, a, per a això. Ja ho han escoltat, fer que les plantes duren. Això és el que desitgem. Eh, totes les persones que ens les plantes al món de la jardineria, eh, recordem, Naturae, a partir d'ara, amb nosaltres en, en Telesafor, cada dues setmanes, eh, divendres, estaràs amb nosaltres. I si sí, ja saben, si volen, eh, s'han quedat en ganes de més, així està Patricia, esperant-nos en Naturae, ja saben, en el camí Torre dels Pares, així en Gandia, no cal anar més lluny, així ho tenen tot i de més de veritats professionals. Patricia, un plaer. Gràcies a vosaltres per venir. A partir d'ara, ja saps, t'esperem cada dues setmanes eh, puntuals -se a la cita des de la mà de, de Natura. Moltes gràcies. I a partir d'ara, pues, la gent suposem que s'animarà a visitar aquestes instal·lacions uh -huh. i vosaltres encantats. Encantadíssims d'atendre el personal i, i donar consells que, que és el que, que ens agrada. Perfecte. El món de la jardineria de la mà de Naturae, així, tenen les instal·lacions en, en el camí Torre dels Pares en Gandia, Naturae. A partir d'ara eh, se suma a la família de Telesafor. Esperem que hagin disfrutat d'esta visita. Gràcies i fins al pròxim programa. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país.